Bon dia, són les 5:30 del matí i ens anem a veure el sol amb uns amics i aviam si us agrada el vídeo. Som-hi! Doncs va, som-hi! De bon dematí, una bona poma sempre entra. Benvinguts, comença el vídeo. No hi ha sospita de rendició per qui milita per convicció. La història... I amb una motxilla amb les coses justes marxem direcció a Sant Pol, perquè ja em perdonareu, la millor platja on veure el sol al mes d'agost és la platja de Sa Conca. Cultura i en poble rebel al Mediterrani que s'aixecarà com un tsunami. I pels ateneus, casals populars, el cau, l'esplai, els pubs i els bars. Hi ha una certesa que porta un destí, una flama encesa que marca el camí. Nits de rebella omplen les places, hem caigut al foc i ballat a les brases. Bé, ara que estem ja pel mig camí us explico. Aquest estiu hem anat amb els meus amics fins a 5 vegades a intentar veure el sol i en cap de les 5 cops l'hem pogut veure perquè estava tapat, feia núvol o feia mal temps. Aviam si avui tenim més sort. Rendició per qui milita per convicció. La història escrita pels vencedors mai va callar. I aquí el nostre company, que com no havia de parar fer-se la foto amb el cotxàs que estava aparcat davant del gran Imperial Hotel de la Gavina. Bueno, estem aquí, sembla que hem arribat a veure el sol. Sembla, perquè no sé si dormia... Oh! Ja està, amic, ja està. L'hem vist avui, Avui sí. L'hem vist! Se logró! Balla el festival dels oprimits, l'art és el martell que li dona forma al demà de la gent que no es conforma. Si un poble té clar quin és el futur, aviat trencarà qualsevol mur. És el moment, trenquem la cadena, ets la solució o ets el problema. A cada cançó, a cada concert, fins que no arribi el traspàs de poder. Qui s'agenolli o es vulgui rendir, no pot dibuixar. I ara sí, un altre vídeo per acabar l'estiu amb final feliç. No hi ha sospir